Un dels detinguts durant les protestes per la sentència del Suprem va atropellar aquest diumenge un mosso d'esquadra i un manifestant al tall de la C-17 i la C-25 a Gurb. Els fets van tenir lloc cap a les 11 de la nit, en un camí sense asfaltar que permet l'accés al punt on es feia el tall. Segons el Sindicat Autònom de Policia, el conductor circulava a gran velocitat i va accelerar en contra de tres agents dels Mossos per fugir. Fins al lloc s'hi van desplaçar dues ambulàncies del Servei d'Emergències Mèdiques, que van traslladar els dos ferits a l'Hospital Universitari de Vic amb lesions de poca gravetat. El conductor es va presentar després a la comissaria de Vic i va ser detingut. El jutge l'ha deixat en llibertat provisional després de passar a disposició judicial i pendent de judici.